La Plana sona. Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Hola a tothom, benvinguts i benvingudes al segon programa del podcast La Plana Sona. La nostra convidada d'avui és molt especial, l'Aida Montoya, la meva professora de llatí, que a part de ser professora doncs, té moltes altres facetes, però de totes elles avui ens centrarem en una que potser no us l'espereu. Què et sembla, Aida? Comencem? Endavant. Jo vull anar a la platja amb tu i fer l'amor després dinar amb plats bruts. Tardeo de mojito, teteo malbenito, són bones vibes tot el que faig amb tu, perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu. Bé, com deia, l'Aida és una dona que ho fa absolutament tot. És filòloga, professora de llatí i grec, regidora de cultura de l'Ajuntament de Manlleu i, a més, si no em deixo res, tens el teu propi programa de ràdio a la Ràdio Manlleu. De fet, avui ens centrarem doncs, en això, el teu propi programa, perquè jo vull ser periodista i crec que aquesta conversa doncs, em pot servir molt i potser doncs, els alumnes que ens estiguin escoltant, que tinguin en ment aquesta carrera o potser fer un projecte semblant, doncs els hi pot servir d'inspiració. Llavors jo ara et faré unes preguntes perquè així puguem conèixer més el teu programa. Perfecte. Durant les teves classes de llatí sempre ens comentes doncs, que els divendres fas un programa de ràdio a Manlleu, però mai ens has d'explicar com funciona, si el fas sola, si el fas acompanyada. Llavors a mi m'agradaria que fessis com un petit resum per conèixer el programa en si. En realitat no és un, sinó que són dos programes de ràdio. Vaja. L'últim ha estat molt recent, vull dir que per això segurament no te n'havia informat, perquè bàsicament l'objectiu de les classes és fer llatí, No, bueno, però clar. de tant en tant se'ns escapa alguna cosa de l'àmbit personal, coses de l'ofici. I això, faig dos programes de ràdio, un és el 8 mil·límetres, que és un programa cinematogràfic, és un programa en el que parlem de cinema, i bueno, tenim els col·laboradors o sospitosos habituals, com ens agrada dir-nos a nosaltres, i està conduït per en Marc Corra, que és el president de l'Escriba, que és l'associació cultural de la que formo part, no? És veritat. I és el programa en el que parlem de cine. Bàsicament el que intentem fer és determinar com un tema per cada programa, que el fem un cop al mes, i llavors la conversa sempre gira al voltant d'aquest tema. Moltes vegades és un director de cinema, altres vegades doncs, són pel·lícules d'un àmbit, com per exemple, jo què sé, pel·lícules sobre canvi climàtic, no? Yeah. I després, per mi el més especial potser és el 451, quin llibre salvaries del foc, per aquesta filia que tinc jo amb els llibres, que abans t'has descuidat lo del perfil aquest d'Instagram, que jo xerro de llibres. És influencer, fins i tot ja. Bueno, influmierder, no? Allò és una mica de pa sucat amb oli, però sí. Llavors és un programa que fa molt poquet que vam estrenar, que és un programa que està dedicat a la literatura i als llibres. Llavors es titula 451, quin llibre salvaries del foc, en referència a Fahrenheit 451, i el faig amb la Irene Solanic i la Sílvia Plana, que nosaltres tres som molt amigues i tenim moltes coses en comú, moltes fílies i moltes fòbies comunes. La Irene Solanic, ella és professora de la Universitat de Vic, és doctora en literatura i som amigues des de primer d'ESO, vull dir que gairebé és una filosofia de vida el que portem juntes. I la Sílvia Plana, ella és professora de llengua i literatura catalana, també som molt amigues, i és curiós perquè la nostra amistat va començar arran de la ràdio, d'un programa que elles ja feien, que era L'avió de paper, i a partir d'aquí doncs, vam començar a construir no, aquesta amistat molt relacionada doncs, amb la cultura, però sobretot amb els llibres. Llavors fem aquest programa de ràdio en el qual, doncs, bé, jo crec que el que fem és abocar una mica amb totes aquelles coses que parlaríem al bar, Sí. doncs les acabem parlant en un estudi de ràdio, així una mica com estem fent tu i jo ara, no? Sí. I la veritat és que surten programes molt interessants perquè
Bueno, jo crec que el bagatge que tenen la Irene i la Sílvia perquè fa literatura, cadascú una mica en el seu camp, és molt ampli, no? Bueno, Aida, tu també, coneixes molts llibres. Sí, però jo soc molt humil, perquè jo al final llegeixo i m'agrada o no m'agrada, no? I llavors puc conèixer més o menys, però clar, la Sílvia ha fet una filologia catalana, és molt lectora, vull dir, a més, a les seves classes ella és supermotivada i sempre té com aquestes referències, i l'Irene, a més de ser professora de literatura, doctora en literatura, treballa en una editorial, vull dir que també té un coneixement molt ampli del sector editorial, llavors, bueno, jo estic allà que guai. Que jo em defenso, no? Sí. Que tothom diu, que tu en saps molt, Però, bueno, m'agrada pensar que aprenc molt també en aquest programa, no? Perquè elles en saben un pilot i la conversa acaba sent molt enriquidora. Jo crec que per totes, no? I també pels oients, perquè a tothom li agrada molt, no? Sí. Sentir el programa i estem tenint molt bona acollida i molts inputs positius, o sigui que supercontenta. Que guai. Jo crec que és molt especial el fet aquest de fer-ho amb amics i amb gent que t'hi sentis còmode, perquè potser si et posen amb algú que no hi estàs tan acostumat o que no tens tant feeling, potser és més difícil, no? Per exemple, jo ara si em posessin aquí amb tot de gent que no conec, segurament em sentiria com més tallada o com més cohibida, potser, no? I el fet de fer-ho amb amics jo crec que ajuda molt a que el programa tingui millor qualitat. També perquè la conversa flueix, perquè et coneixes, no? Hi ha a vegades bromes. Hi ha bromes, hi ha comentaris, o fins i tot a l'hora d'entendre, no? De no trepitjar-te, de no trepitjar la pregunta, de jo volia preguntar això, clar. O, bueno, no sé, jo crec que la connexió és diferent quan realment ho fas amb algú amb qui tens més feeling, amb algú amb qui coneixes i amb algú amb qui treballes a gust, no? Perquè jo amb l'Irene i amb la Sílvia, clar, nosaltres preparem el guió del programa, vull dir que no és que anem allà de... No, clar. No, de guais, vinga. No, però vull dir que és molt fàcil a l'hora de construir per nosaltres l'escaleta, a l'hora de teixir el programa, no? Ai, doncs jo puc parlar d'això, jo puc parlar d'allò altre, ai, doncs això ho guardem pel mes que ve. I realment m'hi sento molt còmode i és molt fàcil fer-ho amb elles. Doncs mira, si voleu escoltar aquests dos programes, quins dies els feu? Doncs mira, el 8 mil·límetres surt l'últim divendres de mes, a les 9 de la nit, al 107 de la FM. Vale. I el 451, Quin llibre salvaries del foc, el primer divendres de mes, vale. Igualment a les 9 de la nit. Un és el primer divendres de mes i l'altre l'últim. Doncs mira, aquí he apuntat. Com va sorgir la idea d'aquests dos programes? Doncs el 8 mil·límetres va sortir precisament perquè a Ràdio Manlleu doncs, no hi havia cap programa de cinema en aquell moment i n'hi havia hagut. Llavors, això, no? Des de l'Escriba, l'associació, doncs, van voler recuperar una mica aquest programa, donar-li un toc diferent, que al final diem que és un programa de cine, però en realitat és un programa que diem moltes tonteries i de tant en tant parlem de cine, no? però va sortir una mica així, no? Per reivindicar doncs, aquest programa de cinema que hi havia hagut a Ràdio Manlleu i que ja no hi era. Llavors, després el 4-5 va ser una cosa més curiosa, perquè me'n recordo que es van celebrar els 40 anys de Ràdio Manlleu i es va fer un acte molt xulo al Teatre Municipal de commemoració, no? Una mica d'aquests 40 anys, i es va anar repassant una mica quina ha estat la trajectòria de la ràdio i es va convidar persones destacades que havien fet programes superimportants i que, bueno, que tenen una trajectòria dins de Ràdio Manlleu. I ens va semblar molt curiós a totes tres, a l'Irene, a la Sílvia i a mi, que només va sortir una dona a l'escenari. Ah, sí? I vam pensar, ostres, no? Que... Ja, és molt fort, Home, és molt fort, no? Perquè dius... I clar, jo realment... Clar, jo sóc regidora de cultura, però també de comunicació. Mira, una altra cosa que m'he deixat. Bueno, és que... I també d'igualtat, però bueno, és igual. Bé, és igual, deixeu estar. I jo pensava, quan construïem, no, amb en Rai, el director de Ràdio Manlleu, una mica l'escaleta de com aniria el programa, i jo li deia, diu, però no hi ha dones? Diu, és que no n'hi ha, és que em sap molt greu, diu, però és que no n'hi ha. És veritat, I ostres, vam pensar, com pot ser, no?, una població com Manlleu, més de 20.000 habitants, que no hi hagi gent proactiva o disposada a fer dones a fer un programa de ràdio i no només a col·laborar, sinó a comandar-ho, no? Exacte. I nosaltres, que som unes motivades de la vida, vam dir, calla, que aquesta és la nostra. Exacte, és la nostra oportunitat. Llavors, clar, nosaltres vam pensar, bueno, fem un programa de ràdio, no?, dirigit per dones, fet per dones, no?, però de què parlem? I llavors, clar, evidentment, tires a lo fàcil, no? Home, jo no faré un programa de ràdio per parlar del temps, no?, dels hectopascals i de les isobares, no?, perquè no en tinc ni fava.
Per tant, què és el que dominem totes tres? Doncs la literatura, una cosa que dominem, que ens agrada, que ens motiva i que realment ens pot sortir un programa fàcil, doncs i vam fer aquest 451 Quin llibre salvaries del foc. A mi... El primer divendres de mes, al 107 de la FM, a les 9 de la nit. Perfecte. Jo crec que a mi també m'ajuda molt veure dones amb tanta iniciativa en el món en el qual jo em vull enfocar de moment, perquè sí que és veritat que potser davant del micro hi ha més dones, o almenys jo em veig més, però per exemple quan l'altre dia comentàvem abans de fer el programa que vaig anar a Catalunya Ràdio, tot el que és al darrere dels micros, tot el que són tècnics, tots són homes. Jo crec que potser és perquè, com en molts àmbits de totes les professions, des de sempre hi ha hagut més homes que dones i potser les nenes doncs, no tenim tants referents. Llavors jo crec que és molt important tenir referents per llavors dir, mira, si ella ha pogut, doncs potser jo també puc, no? I inspirar-te d'alguna manera amb elles. Sí, jo penso que falten moltes vegades referents, no? O, no sé, jo continuo pensant que hi ha molt camí per fer, molt recorregut, ara surt la regidora d'Igualtat, que hi ha molt recorregut per fer en aquest àmbit, no? Perquè hi ha moltes professions encara molt feminitzades i professions molt masculinitzades, molts sectors, llavors arribar a la paritat en tots els àmbits és molt complicat, és molt difícil. Sí. I potser jo penso que els centres educatius, no, ara surt la profe que porto dintre, potser els centres educatius també tenim una mica aquesta missió, no? Sí. De mostrar doncs, què és una ràdio, com funciona una ràdio, què és una televisió, com funciona una televisió, tots els agents que intervenen, no? Perquè moltes vegades quan pensem en televisió és molt clar, no? I ara encara, però uns anys enrere, presentadores de telenotícies, la noia del temps, que ja no era la meteoròloga, era la noia del temps, vull dir, que em sembla gairebé ridícul, no? No. Tots aquests programes d'esports en què hi havia una dona que feia com, bueno, mirar què diuen els diaris, gairebé com la Barrufeta, no? Vull dir, que potser hem tingut aquests papers femenins més com de cara a la galeria, com mirant, i en realitat igual un home que pot fer de tècnic de so doncs també ho pot fer una dona. No, i l'altre és que, per exemple, jo quan penso en les notícies o qualsevol cosa que sigui de la televisió, sempre doncs, són dones amb un físic determinat, totes són doncs, molt guapes, molt joves, com molt correctes, i no sé, això també crec que és com fer un pas enrere. Perquè... S'han de trencar això, exacte, una mica aquests estereotips i, escolta... Que no passa res, que és igual, vull dir... Exacte. No t'impedirà fer res, no tenir un físic o tenir-ne un altre. Llavors, jo també et volia preguntar què cal tenir en compte o a tu què t'ajuda a l'hora de preparar-te un programa de ràdio o de plantar-te davant del micro i d'improvisar, potser, si no tens alguna pregunta, com ho fas? Jo crec que per fer un bon programa de ràdio la clau és escoltar-ne molts. Perquè quan tu escoltes molts podcasts, quan tu escoltes molts programes de ràdio, no? Sobretot, per exemple, la ràdio en directe, no? Que té un altre tarannà que quan estàs gravant, que pots anar tallant, t'adones de què és allò que t'agrada, què és allò que vols fer, què és allò que tu doncs, et veus també capaç de fer. I jo, a mi, afortunadament, doncs, sempre m'ha agradat molt escoltar la ràdio. Jo a casa meva l'escolto pràcticament tot el dia, sona la ràdio, al cotxe, a tot arreu, no? Llavors, fixar-te en persones que fan ràdio, que la fan molt bé i que en saben un pilot, doncs és una cosa que ajuda moltíssim. Llavors, evidentment, a mi m'ajuda molt tenir un guió, però sí que és cert que a mi m'agrada molt improvisar una mica sobre la marxa, no? Anar fluint una mica amb el temps, tirar-me una mica a la piscina, fins i tot a vegades també depèn molt això que dèiem abans, no? De la complicitat que tu tens amb les persones amb les que estàs a l'estudi. Jo, per exemple, amb el tècnic de so moltes vegades allò que et fa un gest, no? De tira perquè no trobo la sintonia o el que sigui i t'has de com d'enrotllar. I jo penso que tenir un guió però tenir també la capacitat aquesta de fluir una mica doncs és important. Escoltar molts programes perquè, ostres, jo penso que tenim gent superpotent fent ràdio, gent que en sap un pilot. I penso que també és important entrenar-se una miqueta, no? Perquè comunicar, jo penso que avui dia que s'ha democratitzat tant el tema del podcast i que gairebé amb un mòbil doncs, tothom pot fer ràdio, entrenar-se en comunicar doncs, també està bé, no és tan fàcil.
I un podcast o un programa de ràdio també penso que ha de ser dinàmic, no? Sintonies, entrevistes, diferents veus, diferents persones parlant, si no es fa monòton. Jo crec que a la ràdio aquests dies que ho estic com experimentant per primera vegada m'està jugant molt en molts àmbits, sobretot escoltar el que diu la gent, no trepitjar-la, això que em deies abans, però també, bueno, jo sóc com bastant rígida a l'hora de treballar, bueno, ja em coneixes, i a l'hora de fer les coses, i és com que la ràdio m'ajuda perquè és veritat que ho tinc mig preparat, però dic, mira, Ariadna, no passa res tampoc si aquesta pregunta no la dius, o si no et respon amb el temps que tu tenies previst. Llavors jo crec que és un mitjà que ajuda en molts sentits. També el fet de no... La càmera moltes vegades tira enrere, no? Per exemple, quan fas televisió, però en canvi la ràdio és com que no et veu ningú i jo crec que estàs més còmode a l'hora de parlar. Més natural, sí. I també penso que s'ha d'aprendre de l'error, no? D'entrebancar-te llegint, de dir la paraula que no toca, de tenir un embarbussament, de canviar la paraula i que et surt allò al subconscient que dius alguna cosa estranya. Sí. Vull dir que jo penso que al final fer ràdio se n'aprèn fent ràdio. Exacte. Doncs fins aquí aquest segon programa del podcast La Plana Sona. Aida, moltíssimes gràcies per haver vingut. A mi, com a, espero, futur estudiant de periodisme, m'ha servit molt aquesta conversa i segur que a molta més gent. I a tot l'alumnat i professorat que ens ha escoltat aquests 15 minutets de podcast, moltes gràcies i fins la pròxima. Sempre he pensat en productes de la terra, ara m'he enamorat d'una Johnny de Castefa. Oh, Jennifer, em doneixaré el cotxe per tu. Oh, Jennifer.